El govern està substituint la canonada de la síquia d'en Basté per fer-la més segura i que no tingui pèrdues d'aigua. En total són 15 quilòmetres de canonada que segueixen un traçat que es remunta de l'època de Jaume I. L'aigua que distribueix la síquia d'en Basté permet regar 175 hectàrees de fruiters i herbacis. A més, EMAI aprofita durant 3 mesos la totalitat del cabal de la font per al subministrament a Palma. El president del govern balear, Francesc Antic, ha dit que s'està treballant per tal d'aprofitar un recurs que és molt escàs a una illa. Lluitar per la sostenibilitat passa perquè és una aigua residual i, per tant, que és un residu, se converteix en un abono per estiamp i, per tant, molt servestí de relliu. I, per tant, és la manera d'aprofitar en el màxim un recurs escàs principal, importantíssim, per qualsevol territori, per a més o unes illes com les nostres. Antic ha explicat que en aquests moments hi ha 10 obres en marxa i que aviat en començaran 10 més. Totes elles beneficiaran més de 2.000 regants i cobreixen 3.000 hectàrees. A més, el cap de l'executiu ha anunciat que està negociant amb l'Estat perquè aporti 35 milions d'euros destinats a dur a terme més actuacions a síquies i regadius.